Què més? Ho deixem aquí, passem al castellà. Encara una altra pregunta? Bueno, sí, és que abans no he fet. Es diu que el non no fa la cosa. Si el non no fa la cosa, si no es fa el que es diu al tribunal i el que diu el govern, estem en una situació una mica surrealista. Això vol dir que tampoc existeix la roda de premsa que estem fent i el diumenge, en lloc d'anar a votar al col·legi, poder-nos trobar d'anar a votar a la plaça de la ciutat o del poble. És possible? Això per un costat. Manim? És possible que en lloc d'anar a votar el diumenge a un institut o a un col·legi es vagi a votar a la plaça del poble o de la ciutat? No. Tampoc entenc massa, diguem-ne, l'exposició de la seva pregunta. Perquè si no es fa la... Perquè jo diria que sí que fem aquesta roda de premsa, no? És que tot és una mica surrealista. Ja he dit abans, no, tot no és una mica surrealista, tot no. Vaja, és evident que som aquí, no? Això em sembla que és molt evident. Hi ha coses, vaja, gràcies a Déu, o aquí sigui, el gruix de les coses són ben normals, no? Agradaran més o agradaran menys. El que és surrealista és el que ha fet el govern espanyol, o absurd, deia jo, no? Bueno, ja està, això és la situació. Pel de més, doncs, escolti el que he dit abans, no? Amb totes les conseqüències del que he dit abans. Bueno.